L'Ajuntament de Barcelona i el de Montcada i Reixac, a través del Consorci del Besòs, han iniciat les obres que dignificaran aquest tram del rec Comtal. Amb un pressupost d'uns 650.000 euros i mig any d'obres, l'espai coneix tots els municipis, es convertirà en un camí ample i segur, una antiga demanda veïnal. El proyecto se asemeja o es bastante parecido a lo que nosotros inicialmente planteábamos. Irá todo iluminado por la noche, con lo cual será un camino que los vecinos no tendrán miedo al pasar cuando pasan. No tener problemas de que ninguna persona se caiga por falta de espacio a la hora de circular por la zona. El camí que transcorre entre un tram del rec Comtal i les vies de Renfe no reuneix ara les condicions mínimes de seguretat i higiene. De moment, ja s'ha desbrossat un dels laterals de la riera i s'està obrint un camí per no tancar el pas mentre durin les obres. Van a hacer un camino de 2 metros, 2,40 metros, 2,50 metros, que van a desbrossar todo el talú que hay por encima del rec. Están haciendo un camino provisional también, lo cual me parece muy bien, si no esto no sería posible pasar por aquí la gente y cantidad de gente que pasa por aquí día a día. Atenent a les demandes dels veïns, el camí tindrà també un nou tipus de paviment i s'acotarà el canal d'aigua per tal d'evitar que el pas es faci més estret quan plou.